En aquests fardells hi ha més de 4 tones de xix que avui s'han cremat a la planta de Sant Reus, a Palma. Són fruit de la darrera gran operació de la Guàrdia Civil a Eivissa, feta el mes de setembre. Aquests 4.000 quilos suposen una de les majors confiscacions dels darrers anys i va començar des de l'aire. Y que en el caso concreto de este alijo ha intervenido la unidad aérea debido a que es un alijo que fue detectado por los aviones desplegados en vigilancia marítima durante las Islas Baleares durante esas fechas. Detectó una embarcación sospechosa, con lo cual detectó una traza, se aproximó para ver la importancia que tenía y al final comunicó una posible sospecha que permitió establecer un dispositivo policial que permitió la intervención de más de 4 toneladas de hachís. Bon dia, segona jornada de la Fira Turística de Londres, on avui el govern ha tret pit del primer estiu d'aplicació del decret contra el turisme d'accessos. Segons les dades oferides a la World Travel Market, a punts com Magaluf, s'han fet prop de 170 inspeccions que han acabat amb més de 80 sancions i multes. Pel que fa a l'oferta turística per illes, el Consell de Formentera reconeix que serà complicat avançar la temporada abans de l'estiu. I el govern ha donat avui suport al polèmic carril Busbao de Palma, contestant així a les crítiques de l'oposició que en demana la retirada immediata. Ha estat durant la sessió plenària del Parlament. No som mestres de la Xaragota! I a de fora de la cambra s'ha produït la segona concentració del sector educatiu contra el govern. En aquesta ocasió han estat docents i sindicat de la concertada. Demanen que s'equiparin sous i dotació pressupostària en la pública. El conseller d'Educació ha criticat la protesta quan encara s'està negociant amb el sector. Aquesta mobilització deu sentir que té, nosaltres respetem perfectament la democràcia, però ens agradaria que quan s'arriben a acords també s'ha posat en valor el que s'ha aconseguit. I a vegades, tant des de la patronal com des del sindicat, no s'ha posat en valor tot el que s'ha aconseguit. El Club Nàutic d'Eivissa disposarà d'un any de pròrroga per seguir gestionant el port esportiu mentre es resol el nou concurs. La concessió de l'autoritat portuària permetrà a la institució amortitzar la inversió de 1,2 milions que havien fet en el canvi de pantalans i continuar amb la feina social de l'entitat. Creix l'interès per la compra de motos elèctriques a Menorca. Per l'autonomia que tenen i el preu són ideals per a les distàncies de l'illa. El principal problema és la falta de punt de recàrrega a tots els municipis. I valorar la importància d'una alimentació saludable s'assimila millor si es fa des de ben petitons. Aquest és l'objectiu de la campanya L'Escola al Mercat. Durant el curs, més de 1.200 infants de primària de 35 centres de Palma aniran a plaça per acostar-se al producte local i conèixer els seus avantatges i varietats. Els alumnes del Col·legi Santa Isabel han estrenat l'edició d'enguany visitant el Mercat de l'Oliva. I detectada una nova espècie invasora a Balears, 3 exemplars de vespa europea o vespa carnissera han estat capturats durant el darrer mes mitjançant trampes instal·lades al voltant del port d'Alcúdia. Ara s'activen els protocols per localitzar un possible niu. Es desconeix de moment l'impacte que pot tenir sobre les abelles autòctones i l'apicultura.